Hola, sóc l'Anna de la llibreria Les Voltes i us porto unes quantes recomanacions. En aquest cas, són tres llibres que tenen algun vincle en comú i és que són tots tres llibres molt particulars, molt peculiars i que acaben sent un punt doncs, transformadors en el seu procés de lectura. Suposo que ara anireu veient per què. El primer que us vull recomanar és aquest Tan a prop de la vida, d'en Santiago López Petit, que edita Raig Verd. En aquest cas és una novel·la escrita per un filòsof. Per tant, ja hem de donar per fet que serà una novel·la amb un alt contingut filosòfic i de reflexió. I, a més, és un... amb un format d'escriptura que ens permet molt identificar-nos amb el protagonista d'aquesta història. En aquest cas és un personatge que entra en el que n'anomenen l'escola de vida, que és una institució que... està creada per un organisme que governa la societat i que escull algunes de les persones que poden tenir més aptituds creatives per intentar doncs, millorar i potenciar doncs, tota la seva capacitat creativa. El que fa López Petit en aquesta història és enfrontar-nos a una versió potser molt portada al límit d'una societat doncs, que com a individu ens posa ja de per si en una situació complexa. Aquí trobarem molts dilemes morals i reflexions doncs, molt profundes i que t'obliguen, un cop has acabat el llibre, doncs, a una reflexió profunda i que, per tant, com dèiem, és un llibre transformador, una lectura transformadora i que us recomano moltíssim aquest Tan a prop de la vida de Santiago López Petit i que edita Raig Verd. Més lectures que poden ser, com dèiem, transformadores. En aquest cas, Els angles morts, de Borja Bagunyà i editat per Periscopi. En aquest cas, és una lectura transformadora per un motiu ben diferent i és perquè el que ha fet Borja Bagunyà amb aquesta novel·la és alguna cosa extraordinària i fora del que és comú en la nostra literatura i que per això crec que pot transformar-nos com a lectors perquè ens fa una proposta totalment virtuosa a nivell literari i la seva lectura acaba, doncs, transformant la nostra manera de llegir i d'enfocar-nos als nous llibres. És una novel·la que té en l'estil un dels seus màxims al·licients, no?, o atractius. L'estil literari que fa servir Borja Bagunyà és totalment explosiu, és a dir, porta al màxim els recursos literaris fins al punt doncs, que ens pot recordar a tot temps de l'escriptura universal com David Foster Wallace. I tot a partir d'una història relativament petita de tres personatges, un d'ells un professor d'universitat, la seva dona, que és metge, i passa un fet concret, que és el naixement d'un bebè doncs, amb una malformació molt exagerada. I això farà que els tres personatges que apareixen en aquesta història doncs, els hi passin coses. I en el fons us diré que la història és el de menys, perquè els personatges que estan molt ben construïts giren i ballen entorn d'aquest desplegament doncs, de recursos literaris i de la brutalitat del que fa amb la llengua aquest senyor. Us el recomano, és una lectura que no es pot fer amb un pim-pam, requereix atenció, però val molt la pena l'esforç de llegir-lo perquè és una excel·lència a nivell de llengua i literatura i en el nostre idioma això doncs, no ho teníem o no hi estem avesats a que apareguin novetats com aquesta. Així que us recomano fer una ullada a aquest Els angles morts de Borja Bagunyà. Més lectures particulars. En aquest cas ens canviem de gènere i ens n'anem a la novel·la gràfica o al còmic amb aquest títol que és Avui m'he comprat una destral d'en Roger Rubman Tovella que ha editat Les males herbes que com veieu és això, un llibre il·lustrat amb format còmic que el que explica és com aquest protagonista deixa la ciutat i se'n va durant uns mesos a viure al Montseny, a la muntanya. I trobem aquí un relat doncs, amb un punt d'aquest fet bucòlic que és tornar a la natura, també amb un punt d'humor o entranyable, amb les experiències que ell va tenint, perquè clar, és una persona que no hi està basat, no? I acaben passant doncs, fets entranyables, amb un punt tendre, i que realment et deixa un regust molt positiu en la seva lectura. No volia desaprofitar el fet de recomanar-vos aquest llibre, per recordar una altra novetat que ens ha arribat molt recentment i que crec que té un punt de relació i, si més no,
jo l'hi poso perquè us el vull ensenyar. És aquesta guia botànica per al teu jardí, que ha editat Cossetània, que, com veieu, és un llibre que també té aquest plec d'il·lustracions molt boniques, que ens permet acostar-nos a les plantes que més habitualment podem tenir al nostre jardí i ens en fa un anàlisi molt detallat, amb il·lustracions precioses, que té un aire molt clàssic i que tots els amants de poder observar els detalls de les petites coses, doncs segur que admirareu. Doncs res, aquestes són les quatre recomanacions d'aquesta setmana. Us recordo que si voleu saber-ne més, si les voleu comprar, als comentaris d'aquest vídeo podreu trobar els enllaços per fer la vostra compra a llibrerialesvoltes.cat. També podeu subscriure-vos a les nostres xarxes socials per seguir les nostres recomanacions i les nostres activitats. Moltes gràcies. Reivindicant el passat, ens projectem al futur. Davant els grans canvis, volem ser actors, no espectadors. Conservant l'essència, apliquem les noves tecnologies. Afrontem la incertesa reinventant-nos, començant per la imatge, mantenint els colors i els arcs que ens suplugen.